want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. You say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein, or Superman. All I wanna do is bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. Hola a tots i totes, em dic Anna, soc cicloviatgera i una de les noies de l'equip del monogràfic de Viatges en bicicleta. Us volem presentar la bicicleta com una eina de transformació social i sostenibilitat. La bicicleta és un medi molt potent per educar els nostres infants i joves. Pot ser una eina d'aprenentatge, ja que crea més seguretat i autonomia. És que, pareu-vos a pensar, quin infant no ha desitjat mai tenir una bicicleta? Segur que quan éreu petits em veu demanar als Reis, al Pare Noel, que us en portéssiu alguna. A veure, recordeu, pareu a pensar, a veure si és així. La bicicleta ajuda que els infants i joves puguin trobar una diversitat de llocs on se sentin segurs amb ells mateixos i puguin compartir les seves inquietuds amb els altres. Aprenent, des de petits, les diversos impediments que poden sorgir amb els camins. Perquè, què ens permet la bicicleta? La bicicleta ens permet fer moltes activitats, des de seguir un fil conductor o simplement fer excursions o descobertes per totes les edats. Però està clar que no només ens permet traslladar-nos i conèixer el territori, sinó que, a través d'ella, podem aprendre molts valors i viure emocions molt intenses. Quins valors podem aprendre? I en quines situacions ens podem trobar a l'hora de treballar-les? La superació personal la treballem en tot el que comporta preparar una excursió en bicicleta, des de la ruta, l'equip, el menjar i el transport fins a iniciar la ruta. L'esforç el treballem constantment, al pedalejar per les diferents terrenys i muntanyes, realitzant un moviment constant amb les nostres pròpies cames, amb la nostra pròpia força. La col·laboració el treballem el fet d'aconseguir que tots els participants de la unitat se sentin partícipes de l'excursió, del projecte. L'amistat el treballem constantment, al permetre un contacte més directe entre els infants que formen la unitat i ajudar que els infants que tinguin un clima més relaxat perquè es puguin obrir als altres, sense tindre l'ansietat del temps. L'autonomia la treballem amb el respectar els diferents ritmes de cada membre del grup i a conèixer llocs nous que si no fos en bicicleta no poguessis arribar mai. L'empatia és entendre i respectar les diferents actituds de cada un dels teus companys durant l'excursió i animar els que tenen més dificultats o no estan acostumats a pedalar. En el cas de truc, a conèixer altres realitats i formes de viure. Superar les adversitats són petits camins que et vas trobant. Situacions que has d'intentar superar a poc, com la pluja, el mal temps durant el camí, pedalar per diversos terrenys complicats, com el fang, les pedres, però a poc ho has superant. Situacions de masclisme, sobretot. El sacrificar és saber gestionar l'aigua, perquè tots en tinguem durant l'excursió, i no deixar que ningú es quedi sol al final de la cua, i que tots anem a un ritme que ens permeti no separar-nos del grup, és a dir, tots a la una. Superar i afrontar les nostres pors és el fet de que molta gent té por al fet d'acampar al mig de la natura, a un camp lliure, i aprendre a viure en soledat, en el cas de truc, fer un ride totalment sol, que és una cosa que mola molt. La responsabilitat la treballem al preparar la ruta, el material, el menjar necessari i que cada un dels membres se senti responsable d'una tasca necessària perquè el projecte tiri endavant.
L'autoconeixement i conèixer els propis límits la treballem amb aprendre a cuidar un mateix i dels companys, i a saber quan has de descansar, i sobretot a l'evitar perills. La bicicleta ens fa viure emocions intenses i satisfà moltes de les nostres necessitats. Creuant el cel, junts l'univers, buscant la clau. Deformo el temps, l'amor no sent la gravetat. En aquesta vida, totes les persones busquem la felicitat des que som petits fins que ens morim. Cada persona busca la felicitat d'una forma diferent, però totes són acceptables. Aquesta diversitat dona la gran riquesa a les nostres vides. Per a moltes persones, la bicicleta ajuda a descobrir moments de gran felicitat, us ho puc assegurar. M'agradaria parlar, concretament, de com pot ajudar la bicicleta a l'hora de crear un projecte individual a la unitat de Truc. Truc és una unitat molt poc definida al cau. És l'època en què els joves es fan preguntes i tenen ganes de fer descobertes i provar experiències noves. Moments de grans canvis i decisions importants. La branca de Truc, la bicicleta, pot ser una eina molt potent a nivell d'experimentar la pròpia autonomia i de començar a crear el teu propi camí lliurement, descobrint maneres diferents de viure. I al mateix temps, el jove necessita el recolzament del grup i compartir amb els amics diverses experiències. La bicicleta pot ajudar als joves a saber on estan els seus límits, a descobrir altres realitats, a ser més autònoms, i ajudarà a que puguin sortir de la seva zona de confort i puguin créixer i connectar amb ells mateixos i amb les seves pors i les seves il·lusions, i aprendran a estar en soledat. Els trucs poden realitzar diverses descobertes en bicicleta, com una excursió d'un cap de setmana en bicicleta, amb tota la unitat, que puguin viure en pròpia pell que és pedalar, acampar. El camí ideal per començar a viatjar en bicicleta d'un cap de setmana són les vies verdes. A Espanya hi ha 120 itineraris de vies verdes. A Catalunya existeixen 9 itineraris. Les vies verdes són antics traçats de tren. Són camins plans, amb poques pendents, plens de riquesa natural i segurs sense vehicles de motor i en general ben senyalitzats. Vaja, que són ideals per anar en bicicleta. Els trucs també poden realitzar activitats al cau relacionades amb la bicicleta, com convidar a diferents persones que hagin viatjat en bicicleta i els expliquin les seves experiències, que puguin preguntar obertament totes les seves inquietuds i dubtes que tinguin, i així podran conèixer diferents maneres de viure. També podran aprendre a arreglar una punxada i a canviar una roda i les coses bàsiques per anar en bicicleta. També poden realitzar un projecte individual, on els animadors tindran un paper, per anar al procés d'acompanyament, de saber-los escoltar, de donar-los ànims a l'hora de preparar el viatge i donar les eines perquè els ajudin a superar les diverses situacions que es poden trobar durant el camí. Ells mateixos podran arribar a organitzar els seus propis viatges en un futur. Quin equipatge és ideal per anar en bicicleta? Bé, doncs parlarem de la bicicleta en si. Molts jocs, moltes tendes, avui en dia, molts jocs del món ens diuen que aquella marca és molt bona, és molt específica i que va molt bé. Però, sincerament, les marques no tenen un valor afegit, perquè pot ser que per tu aquella marca, aquell model no et vagi bé, però per una altra persona li vagi bé. I així que l'ideal és que pugis a la bici, pedales una mica i et sentis còmode i diguis jo faria tants quilòmetres amb aquella bici i ho faria còmodament. Això és l'important.
L'ideal és que tot l'equipatge que portis et sentis còmode i quan pedales no et desequilibris i sentis que pots portar tot el teu pes amb el teu propi esforç. Podem preguntar a algú del poble si coneix algun lloc segur on passar la nit, amb la tenda de campanya. Si no és el cas, sempre intentarem allunyar-nos de les carreteres i buscar algun lloc que sigui tranquil i que ens doni seguretat. És important de cara als joves que puguin realitzar alguna activitat on puguin conèixer com han d'acampar i quins perills es poden trobar i donar eines per mirar d'evitar-los, en especial incidir amb els perills que pot tenir una dona en aquesta societat patriarcal. Per acabar, m'agradaria explicar 4 coses. El paper de la bicicleta amb l'empoderament de la dona. La bicicleta ha estat, al llarg de la història, un paper molt important a l'hora de defensar els drets de les dones. Al 1896, Susana B. Antoni, feminista y sufragista, deia: «La bicicleta ha hecho más para emancipar a las mujeres que nada en el mundo. Me levanto y me recogijo cada vez que veo una mujer paseando sobre ruedas. Da a la mujer una sensación de libertad, independencia. La hace sentir como si fuese independiente. El momento en que se monta sabe que no se la puede herir, a menos que se baje de la bicicleta». L'any 1894, Enid Londonderry, una dona de 25 anys, casada i mare de 3 fills, va decidir creuar el món en bicicleta. Va ser la primera dona que va pedalar sola durant 15 mesos per la meitat del món. Va demostrar la capacitat de les dones per arreglar-se-les per si mateixes. En l'actualitat, dintre del cicloactivisme, les dones són minoritàries. No obstant, moltes ciutats existeixen col·lectius i tallers d'autoreparació exclusius per a les dones. La bicicleta fa que aquestes dones se sentin a poc més lliures i, a més de cuidar la seva salut, poden crear llaços de respecte i la col·laboració mútua. Moltes gràcies per escoltar-me, que hagueu gaudit d'aquesta explicació i que puguem ajudar els infants i els joves a ser més lliures i autònoms, buscant la seva pròpia felicitat i el seu propi camí.